una cita d'Hug que diu: en el cel manca una estrella i en el món no compareix, l'han buscat i no la troben i a la cara et resplendeix. És una cançó de fer-se bosc. Dins la mà jo hi tinc un arbre que fa arrels per tots los dits. L'he regat aquesta tarda i ses fulles són com crits, i ara el cos pareix un bosc que s'amou totes les nits, que el dolor tot ell m'ha clos i té el centre dalt als pits. I en el cim m'hi faig cabana, just damunt dels oms florits, on la lluna s'hi encomana i hi voleien corbs escrits. I al costat hi veig la font, rejant veus i mots bronzits, que fan foc i es tornen pont, travessant los rius petits, car s'hi veu tot l'encanteri dins les ombres dels sentits, en l'obert que té el misteri i en el tranc dels cors ferits.